Benvinguts a Capmany, un paradís dels sentits situat a l'Alt Empordà. Contempla la bellesa del paisatge, olora, toca i endinsa't pels seus camins. Deixa't abraçar amb força per la tramuntana. Capmany, una joia arquitectònica. Terra de vinyes, vins, oliveres, monuments megalítics i naps. Capmany sorprèn. Explora un poble i entorns únics. Capmany és pau, relaxa't i comparteix bons moments. Tasta la nostra gastronomia. Capmany deixa petjada. Descobreix el nostre patrimoni històric i cultural. Capmany arriba fàcilment al cor. Deixa't estimar. Vine a jugar amb les emocions i els sentits. Vine a gaudir de Capmany. T'hi esperem. Visit capmany.cat. Ajuntament de Capmany.